Molt bona gent, aquí Jocs de 45 per NintendoHype.cat. Avui tenim aquí l'unboxing de l'edició limitada d'Old Boy, joc distribuït per Sodesco i desenvolupat per D-Pad. I dic esperada perquè el joc ha sofert una demora en 3 mesos a la seva edició limitada i més enllà de la seva física. Per començar ens trobem amb una cosa que jo no entenc el perquè, però el joc té una faixa amb un paper estucat que protegeix la caixa. La caixa un altre cop més simula un llibre, s'ha posat molt de moda això, les caixes que simulen llibres, i d'aquesta caixa ens trobem un color terracota amb una tinta Pantone daurada que no és el groc que hi ha a la faixa. Per començar, la caixa es treu per dalt, com esteu veient. A sota és una caixa normal, i un cop els tirem ens trobem amb el joc i amb el notebook. Com ara veureu, el notebook és una llibreta típica, negra, amb els logos i tal daurats, una llibreria on es repeteix el logo i hi ha les petites marques d'aigua. Aquí podem veure el certificat d'autenticitat, que en el meu cas és l'edició 4598 de 6.000. Em sembla que eren 6.000 per Play i 6.000 per Switch. Després ens veuen uns stickers d'Old Boy, la banda sonora, que conté 25 temes del videojoc, i aquí veiem un joier petitó, en el qual quan obrim tenim dues monedes, una de plata i una d'or, i després dos pins daurats, un amb el logotip de la O de Old Boy i el protagonista del videojoc. Com veieu, està xulo. A sota del videojoc tenim un manual a tot color amb un paper estucat on, malauradament, només està en anglès, però bé, ja és una cosa més. I aquí tenim el videojoc, la caixa de videojoc, a la qual ara procedirem al seu unboxing. L'unboxing del videojoc desenvolupat per D-Pad, malauradament us tindré que dir que no té res a dintre. Però bé, més enllà d'això, jo us emplaço que si voleu comunicar-vos amb nosaltres o amb la comunitat, tenim un Telegram i un Discord. Si voleu enviar-nos comentaris per Twitter, Discord o com sigui, podeu contactar amb nosaltres. I no molt més a dir, gent, així que ja sabeu, pau, llum i amor. Adeu.